Hola, hola, gallegistes! Com ha anat l'estiu? Desitjo que hagi sigut fantàstic i que hagueu gaudit d'unes lectures increïbles. La veritat és que jo he tingut força sort amb els llibres que m'han caigut a les mans, així que avui us porto un book haul del mes d'agost. Meu anglès em va comentar que s'havia proposat rellegir tots els llibres de Sherlock Holmes durant el mes d'agost. Així que jo, que encara no havia llegit res del detectiu de Sir Arthur Conan Doyle, em vaig proposar llegir els dos primers volums de relats que ha editat recentment Bien Edicions amb aquest format fantàstic. Mireu les il·lustracions, m'encanten. Són de Jordi Vidal-Clos i mireu, és que són... m'encanten. He gaudit moltíssim de tots i cadascun dels relats i penso que són un molt bon punt de partida si encara no heu llegit res de Sherlock Holmes, perquè Doyle és capaç de plantejar-vos un misteri, investigar-lo i resoldre'l en 10 pàgines. A més, no cal que els llegiu tots seguits com he fet jo, sinó que podeu anar agafant els llibres de tant en tant del prestatge i sorprendre-us amb un nou misteri. Durant el mes d'agost també he aprofitat per treure de la llista de lectures pendents un parell de les novel·les que vaig guanyar al sorteig del Biblioreta de la Biblioteca de Castelldefels. Tot i que no sóc una gran lectora d'intrigues familiars, penso que Temps de família de Tania Juste té els ingredients justos de misteri, amor, venjança i superació per mantenir-me enganxada fins al final, a més de que està molt ben documentada. Doncs ens parla de la Catalunya rural dels segles XIX i principis del XX. D'altra banda, m'he fet un tip de somriure amb la irreverent, irònica, mordaç novel·la de Sant Jordi de Màrius Serra. Oh, mare meva, quina crítica més brutal que fa el sector editorial, rodolit, però també a la societat en general. És que, de veritat, no queda ningú sense rebre, inclús el propi Màrius Serra. Segon rodolit. I per últim, però no menys important, per fi he aconseguit llegir com una novel·la l'assaig de l'escriptor francès Daniel Pennac. Oh, la veritat és que portava molt de temps voler-la llegir des que vaig descobrir els seus famosos 10 drets fonamentals del lector i, casualitats del destí, me'l vaig trobar amb una paradeta de llibre solidari a l'estació de Plaça Catalunya. Oh, mare meva, va ser amor a primera vista. De veritat, no importa, si sou lectors, no lectors, que us apassionin els llibres o penseu que no estan fets per vosaltres, heu de llegir aquest assaig. A Com una novel·la, Daniel Pennac ens parla sobre el gust de llegir i més concretament també sobre com tornar a connectar els joves amb els llibres. És una joia! I fins aquí el book haul d'avui. Recordeu donar-li a m'agrada si us han semblat interessants els llibres dels que us he parlat, subscriviu-vos si no us voleu perdre cap vídeo i deixeu-me els comentaris quines han sigut les vostres lectures d'estiu. Ah, i ens veiem a la Setmana del Llibre en Català, oi? Sí, la fira que té lloc del 6 al 15 de setembre a l'Avinguda de la Catedral de Barcelona. No podeu faltar-hi, eh? Fins llavors, fellegistes. Adiós!